amunt. Ei, les mans a baix. Ei, calentem el cap. Calentem les orelles. Pugem les antenes. Estirem les mans. Creuem els ulls i ara sí, 1, 2, 3, patam. Va, 1, 2, 3, patam. 1, 2, 3, patam. Olé! Olé! Olé, la ola. 1, 2, 3, patam, perfecte, 1, 2, 3, patam. No ho heu dit bé, no ho heu dit. 1, 2, 3, patam, ara, això ha sonat bé, tiro. I ara sí, Alba, ara sí, ara pujarem el got i què tindrem? Pues un got amb aigua!